Bon dia. Avui que s'apropi Nadal us vull parlar de la meva infància de quan cagava el tronc. Per això he tornat aquí al carrer davant, a casa dels meus pares. Ara a veure si m'obren. Ja estem a dintre, m'acompanyeu? Bé, ja estem a dintre casa. Sempre ens fem a baix abans de començar. Així suposo que el tronc es preparava més bé per poder cagar amb energia. Pujàvem aquí, tancàvem porta, tancàvem llum, sempre s'ha hagut d'estalviar, ja tenim el pal preparat en la capsa, sempre que picàvem abans de començar i després fora. Podeu imaginar que la capsa acabava totalment trencada. Sí? Ja veníem a la cuina, abans fèiem vida a cuina, teníem aquí amb el tronc, amb la manta ben calentet, el foc a terra, i arribàvem i cantàvem una cançó. No caguis arengades que són salades, pixarila, cagarrones que són dolcets. Llançàvem el pal cap aquí, venia emoció, obríem, i aquest cop ens ha cagat un parell de taules de tarronets. Gent petits i no tan petits, disfruteu d'una tradició tan bonica com cagar el tronc. Salut!